avui tornem a tenir entre nosaltres un llibre editat per Edicions 1979. Vull dir, nosaltres al Centre de Lectura, la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques, té la voluntat d'esdevenir una tribuna oberta al debat, i des de fa un temps ho intentem obrir, aquesta línia, i quan comences un nou impuls, doncs a vegades et trobes en un punt de dificultat. I no ens rendim perquè avui hi hagi hagut poca gent. Demà, per exemple, presentem una biografia de l'Otegi, que doncs, també esperem que li traig gent. A la propera setmana ve el Marc Álvaro, periodista, doncs, que presenta un llibre seu, i el trimestre vinent obrirem un cicle sobre pau i drets humans, que doncs, vindrà gent com el PPB UNTA, que es parlarà d'objectors i d'insubmissió, el Javier Badia sobre la situació a les presons, la Tica Font, que es parlarà sobre la guerra a Síria, el Jordi Cau, que es parlarà de banca i comerç d'armes. Vull dir, farem una línia de tribuna, que és una de les característiques que crec que el Centre de Lectura ha d'anar consolidant. Bé, avui no voldria estendre'm, deixaré la paraula al consorci Xavier Ferrer perquè presenti el conferenciant. Només dic que Carlos Castellanos, en aquesta casa, doncs, ens fa recordar a persones que estimem molt. Recordem el mariner, recordem el Font de Ruïnat i sobretot recordem el que va ser el nostre president, el Pere Quim. Llavors, d'alguna manera, ens satisfà que avui aquí de tribuner l'ocupi una persona que està vinculada amb aquells fets i amb aquelles persones. Només dic que doncs, és una persona que està vinculada al món universitari, ha estat professor, professor mèdic, heu treballat temes de traducció, amb aquesta entitat la traducció també té noms i experiències brillants, com el doctor Espinosa, el Joaquim Mallafré, el Josep Borgades, etc. Jo no vull extendre més, he fet una mica d'introducció doncs, per fer la cortesia que s'ha de fer dels 5 minuts a la nostra ciutat i res més que donar les gràcies al doctor Carlos Castellanos per venir a presentar el seu llibre i donar la paraula al Xavier Ferrer perquè ens situï el context d'aquesta presentació. Moltes gràcies, si em permeteu, a mi m'agrada més ser-ho entre el públic. Bon vespre. Bé, jo per només dues paraules. És un goig per mi doncs, presentar aquest llibre per l'autor o el coautor que tenim avui present a nosaltres, perquè doncs, ja fa uns anys que doncs, vam tenir una coincidència d'ús de defensa de llengua i altres històries que doncs, ara no ven a tot, però és per mi un goig com a referent intel·lectual i com a amic que és. Sincerament ho dic, això. Aleshores, el llibre és una reedició, ja ho explicarà ell, d'un doncs, folletó de 27 pàgines que va fer la presó, i la primera edició era de l'any del desembre del 1974, se'n va fer 4 edicions, la darrera era del setembre del 1976, que és el que he pogut consultar originalment, i doncs, és un estudi sobre la nació en ella mateixa. Això és important, no és un estudi sobre el nacionalisme, sinó que és un estudi sobre, el títol ho reflecteix molt bé, sobre doncs, la configuració de la nació, i en aquest sentit, a partir d'aquí, els dos autors fan una anàlisi de com s'ha de definir una nació, però no és únicament una definició estantissa, sinó que s'encarreguen molt clarament de dir que aquesta nació, doncs, com a marc que reuneix les lluites de classe i els conflictes polítics, doncs, esdevé doncs, un ens dinàmic i no pas únicament cultural.
la definició que ells donen a la pàgina 45 penso que és interessant perquè, com ells diuen a la primera part del treball, és una definició que en part hi ha elements que Stalin ja recollia en l'any 13, però que ells disposen d'una relació seqüencial. O sigui, comença, si no m'erro, amb la definició, la constatació d'un grup humà, d'una base econòmica, d'un territori, d'un heritatge cultural i d'una comunitat de llengua i cultura. Per tant, és una definició que dona molt de xoc perquè no únicament és una definició economicista, econòmica, ni sociològica, sinó és una definició sincerament política, en la qual doncs, la cultura doncs, té un element molt important perquè doncs, la cultura, per l'Estat, ja sabeu que és un element bàsic per desestructurar i aniquilar els pobles. D'altra banda, com a context històric, doncs, només diré que 7 anys anterior en aquest estudi va sortir el catalanisme i la revolució burgesa, de Soler Tura, com sabeu, va dir que no, la tesi essencial és que el catalanisme en un moment històric estava hegemonitzat per la burgesia, d'aquí hi ha hagut una generalització de que el catalanisme és burgès. Això és una rèmora ideològica que hem patit i estem patint molt fins avui en dia, però el llibre, aquest que avui presentem, té l'aportació de que no es fixa en el catalanisme, no és un llibre sobre el catalanisme, és un llibre exactament sobre què articula la nació. Això és important perquè quan es parla, per exemple, de marc nacional, de relacions laborals, és interessant de tenir en compte, com hem dit abans, com a marc que recull les nostres pròpies lluites de classe, d'una manera autònoma. En el mateix any, 1974, en resposta a les tesis de Soler Tura, l'historiador Josep Termes doncs ja es va encarregar de dir que el catalanisme no era un fet exclusivament burgès, sinó que estava encapçalat per un bloc social popular, un nacional popular, dit així, i finalment a nivell polític doncs, es té en compte la Carta de Brest en què van participar l'organització independentista UPG ETA i PESAM Provisional. De fet, aquest llibre està situat, si no m'erro, en el marc de formació d'aquest nou partit que va ser una escissió del PESAM fundat l'any 69. Bé, doncs, aquest moment històric del 74 és interessant perquè, com sabeu, doncs, és el darrer franquisme i del darrer franquisme, podríem dir, hi ha molts punts de continuïtat en la situació present actual. Dit això, per tant, penso que és un llibre, a més la segona part, que és una interpretació política de la situació fins ara, fins al moment actual, que és molt, molt reveladora pel debat polític present, en el sentit que si constatem que la nació en ella mateixa és un factor revolucionari d'enfrontament a l'Estat, veurem, per tant, per què la nació en ella mateixa té aquesta capacitat, aquest paper estratègic a l'hora de qualsevol cultura política. I bé, doncs res més. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Xavier, per la presentació. En primer lloc, agrair al Centre de Lectura de Reus aquesta possibilitat de fer aquesta presentació. I tot seguit entraré ràpidament en matèria perquè mira de resumir en poc temps doncs, tot aquest el contingut del llibre, doncs ho veig una mica complicat, però miraré d'anar doncs, als conceptes fonamentals. Tal com ha dit en Xavier Ferrer, doncs, aquest llibre doncs, és una reelaboració d'un opòsol que va aparèixer el 1964 i aquesta és la portada doncs, de l'exemplar ciclostrat en què es va recollir aquests continguts de la forma nacional, que de fet eren tan sols la primera part del llibre actual. No? El llibre actual té una primera part que és sobre el fenomen nacional, que és una anàlisi teòrica i general del que és una nació, on s'analitzen les societats nacionals, la formació i la consolidació del grup nacional, l'opressió nacional i els moviments de llibre nacional, i una segona part que és aplicada a la nostra nació, als Països Catalans. I analitzem doncs, des de com s'ha format la nació catalana, com ha passat a ser una nació
com s'ha entrat al que es diu el concepte de contradicció nacional i també centra en el tractament del moment present, que és la ruptura independentista. Sobre la primera part, el fenomen nacional, el que expliquem, i això de fet és una novetat, però de fet és una generalitat, si pensem bé, és que de fet la nació no és més que l'expressió d'una societat en un context concret, en un context històric i geogràfic concret. I de fet, podem dir, el que hem mirat d'exposar, és que és un fenomen que no es pot, diguem, obviar, no? És un fenomen que existeix tant si es vol com si no es vol, perquè representa la manera concreta en què es plasma la realitat social universalment. I per tant, la nació, doncs, tal com ha explicat breument en Xavier abans, és una comunitat humana que s'ha format històricament sobre la base d'una comunitat de vida econòmica i de territori, i amb un heretatge cultural i comunicatiu peculiars i fruit d'una convulsió històrica i que això es reflecteix en una comunitat de llengua i de cultura. Nosaltres ens posem la nostra teoria, doncs, en dues fases, com es produeix primerament, com es forma la nació i després com es consolida i tot seguit doncs, parlem, entrem en la contradicció i la pressió nacional. De fet, el que és important per entendre el procés de formació de la nació, doncs, és que es tracta d'aquesta doncs, plasmació de la realitat social i política en un lloc concret, en un entorn concret, i que és un fenomen que es produeix de manera paral·lela doncs, arreu del món. I aquest desenvolupament paral·lel de realitats nacionals és el que crea doncs, al llarg del temps, el que sentiu la contradicció nacional o com les formes de relació d'una nació amb una altra entren en contradicció. Una de les fases importants, simplifico molt perquè diguem, hem d'explicar una mica tot el contingut de manera genèrica. Per parlar de consolidació nacional, nosaltres pensem que en tots els casos que hem estudiat, hem de trobar una teoria general que pogués explicar tots els fenòmens nacionals de manera universal. Sempre, doncs, en totes les societats sabem que hi ha classes socials, sempre pensem que té lloc, com es descriu aquí, l'ascens d'una classe social que anomenem nacionalitzadora. Amb això doncs, discutim una mica les tesis que abans s'han comentat, per exemple, de soletura o també més expressades menys precisament pel marxisme, que diuen que la nació és un fenomen burgès. Ens pensem que no, que hi ha proves històriques i diguem, antropològiques que demostren que hi ha hagut nacions que les han format no l'ascens de la burgesia, sinó l'ascens de classes comercials, per exemple, com és el cas de la nació ara, o bé que hi ha nacions que es formen i es desenvolupen doncs, en una fase posterior a l'hegemonia de la burgesia. Nosaltres justament pensem que en el moment actual, en què la burgesia doncs, és una classe que està entrant en disputa d'hegemonia amb altres sectors populars, no es pot dir que la classe de nacionalitzadora sigui la burgesia justament ara. Sí que ha tingut un paper històric en alguns àmbits culturals, però políticament ja s'ha vist que no tenia capacitat d'assumir globalment la construcció de la nació. I que actualment està en disputa amb altres sectors populars aquesta funció que nosaltres considerem essencial per arribar doncs, a la consolidació política d'una nació i formació d'un estat que és l'ascens d'una classe social nacionalitzadora. I, com he comentat, doncs, quan s'entra en contradicció una nació doncs, amb un poder estatal fonamentat en una altra realitat nacional, com és el cas nostre, que per duplicat, per part de la nació, i l'estat francès i la nació d'estat espanyol de matriu castellana, entrem en el que se'n diu l'opressió nacional. És que és una contradicció que s'estableix entre la nació hegemònica, la nació la classe dominant de la qual està establerta en el poder polític, i la classe ascendent de la nació sotmesa, que és una situació en la qual ens trobem actualment en el nostre cas. No? I el moviment polític, doncs, per
respondre d'aquesta contradicció nacional, doncs es forma el moviment interior nacional, o el moviment nacional, que és el moviment que tendeix a la superació d'aquesta contradicció. I la tesi que nosaltres defensem és que l'única superació possible d'aquesta contradicció és a través de la conquesta de la independència nacional, del fet de posseir un estat propi. Que totes les altres possibles solucions deixen sempre latent aquesta contradicció que no resolta, que és una contradicció de dues realitats que s'han desenvolupat de manera paral·lela i que cada una pel seu compte té dret a expressar políticament la seva existència. Això seria, doncs, en tot cas, la primera part de l'excursió teòrica de què és la nació. Potser em puc entretenir una mica més dient que la part que hem aprofundit més de la societat nacional és el fet d'analitzar els diferents elements que heu vist a la definició, quin lloc ocupaven amb l'anàlisi de les estructures socials, tal com ho fa el materialisme històric. Nosaltres ens basem en el materialisme històric o el marxisme per analitzar la nació, perquè pensem que és un mètode d'anàlisi que permet, doncs, acostar-se a les realitats socials sent conscient de les diferents contradiccions que hi ha a les societats i per tant entendre realment el funcionament que tenen. Doncs el que hem aprofundit una mica, doncs, en aquesta anàlisi, hem arribat a conclusions que pensem que són interessants, és el fet d'analitzar els diferents elements en relació amb el que amb la teoria del material històric coneguda situa entre el que és la infraestructura econòmica i el que és la superestructura. Això, encara que sembli, pugui semblar, doncs, una generalitat, és important perquè moltes teories sobre la nació han fet que es deformés la idea del que era una nació i, per exemple, es considerés que tots els aspectes culturals de les nacions formaven part del que era la superestructura. I això en política basada en aquestes anàlisis, és greu, perquè ve a dir que si la llengua, doncs, és un element de superestructura, o sigui que va relacionant només amb la ideologia, pot canviar, doncs, fàcilment amb el canvi amb els canvis polítics o ideològics que es puguin produir en una societat. Llavors pensem que no, que la llengua forma part d'un bagatge cultural heretat, que és el que heu vist a la definició, i que per tant s'ha d'analitzar de diferent manera. O sigui, nosaltres hem situat els diferents elements de la nació en aquests esquemes en què l'estructura social es considera que està dinamitzada per les relacions econòmiques, això pensem que es continua sent cert actualment, i que tota la sèrie de desenvolupaments polítics i ideològics que es puguin tenir lloc en una nació es produeixen a nivells superestructurals, però que, a part d'això, hi ha elements que no es poden considerar només d'una part, diguem-ne, ideològica, com és la llengua o com és el bagatge cultural, que de fet fan una funció de connector de tota la societat, tant en el nivell de la infraestructura com de la superestructura. En tot cas, això ho deixem aquí, però sí que és un tema que políticament té importància perquè porta moltes de les desviacions que hem comentat que es produeixen actualment encara, doncs, sobre el que és el concepte de nació. I ara entraré també breument en la segona part del llibre, que és la nació catalana. I aquí és la categoria d'escriure, doncs, ràpidament el que és la història o el que és el fonament, doncs, d'aquesta nació. Però en tot cas ens entraré en un aspecte que considero important i que per això volia mostrar, doncs, breument. Simplement era per mostrar, doncs, una gràfica de la geografia dels Països Catalans, per mostrar que és un dels fonaments que ens fa, doncs, afirmar que la nació catalana és una nació formada i en procés de consolidació, perquè l'estructura, la base geogràfica, doncs, pensem que és molt coherent, com veieu, doncs, està articulat
aquesta àrea geogràfica doncs, a través d'una franja litoral longitudinal i tota una sèrie d'altres zones que si passem a l'anàlisi del que són les grans línies de comunicació veurem que històricament ha estat molt ben articulat, molt ben cohesionat aquest grup nacional. No? Independentment de quin hagi estat l'origen, perquè de vegades es discuteix la base nacional geogràfica nostra dient que l'origen doncs, va ser degut a l'origen de l'extensió geogràfica actual, a la pressió del regne de França, això és evident, però el que també és cert és que el territori en què finalment s'ha implantat la nació és un territori amb una gran cohesió interna, i llavors com veiem amb aquesta anàlisi esquemàtica de quines són les grans línies de comunicació i aquesta línia longitudinal de la costa que tradicionalment ha tingut una gran importància, no només ara perquè hi hagi les grans vies de comunicació doncs, com són les autopistes o s'estigui a punt de desenvolupar l'eix també mediterrani del ferrocarril, sinó que també ha estat el traçat de la via Augusta romana doncs, que va tenir una gran importància històrica, no només en el nostre cas sinó més general. I a part d'aquesta gran línia de comunicació longitudinal hi ha les línies que articulen la zona litoral amb el Pirineu, com sabem va ser zona de refugi, més endavant ha estat zona de transhumància, la relació de la muntanya i la costa, i per dues vies fonamentals, una que és la via que segueixen cursos de fluvials, no? la via del Llobregat i la via del Besòs Ter, no? la que passa per Manresa, l'altra vegada que passa per Vic i Ripoll. I l'altra via de comunicació també, que té molta antiguitat, perquè és la via que relaciona, doncs, per exemple, totes les abadies pirinenques, que relaciona la zona de Catalunya Nord, de Cuixà, per exemple, amb les zones de la Cerdanya i del Ripollès, i també amb la plana de Lleida. A part d'això, faltaria aquí la via de comunicació també important, que no està posada aquí, és la que relaciona Tarragona amb Lleida, que també té una importància històrica. I després, si no és per la via terrestre, també per via marítima, tant és de cabotatge com entre la costa i les illes, sempre hi ha hagut una gran facilitat de comunicació. Tal com diu Jordi Carbonell, els Països Catalans són una nació que està ben comunicada, està situada d'esquenes a la península, si tal com diuen alguns, fins i tot alguns espanyolistes han reconegut, no? I que en el llibre reproduït. I és una zona que té dificultats de comunicació amb l'interior perquè les vies fluvials no són fàcilment transitables i en canvi està molt ben comunicada internament. Per tant, a la base geogràfica doncs, pensem que és molt sòlida, però també a la base cultural i lingüística també considerem que permeten de dir que hi ha el fonament d'una nació, tant des del punt de vista lingüístic com cultural i fins i tot econòmic també, perquè les estructures econòmiques són força coherents i entre ells els Països Catalans tenen sempre relacions d'intercanvi preferents. Per tant, tenim el fonament d'una nació i a partir d'aquest fonament s'ha anat desenvolupant doncs, aquesta realitat a través de la història. Aquí veiem doncs, que, només per sintetitzar, pot ser important de recollir alguns episodis doncs, que ens poden ajudar doncs, a veure com s'ha anat produint aquesta evolució de la nostra nació. En aquest procés de formació i consolidació doncs, sempre hi ha hagut moviments populars que s'han anat desenvolupant internament i que han anat fent evolucionar el país, com els remenses o les germanies, després les guerres dels senadors, que això ha anat creant una evolució interna important i al mateix temps ens hem trobat, doncs, parlem amb el tercer element d'aquesta síntesi, amb la evolució de la contradicció nacional, que es pot considerar que comença al segle XIII ja, o sigui que acabem de néixer i de seguida tenim els veïns empenyent a les portes de la nostra frontera, tant al nord com al ponent. I com a prova d'això no són els tractats del segle XIII, com el tractat de Corbeil, com sabeu, amb el regne de França i el Mirra, amb el Castella.
I si seguiu la història veureu que els atacs doncs, tant de França, doncs, amb la zona de Carolina Nord i de l'Empordà, com de Castella, doncs, el País Valencià han estat constants durant el segle XV i XVI, fins que en aquestes dates que tenim resolvides aquí, entre el 1659 i el 1615, té lloc l'ocupació ja per les potències estrangeres del nostre país. No? Per tant, en resum, per entendre la nostra realitat tal com la tenim, és una nació formada i amb una base coherent des del punt de vista cultural, lingüístic i econòmic, fins i tot històric, però que ha estat interrompuda o obstruïda en el seu procés de consolidació per una doble, diríem en aquest cas, doble ocupació política. Aquest llibre també, a part de dibuixar aquesta situació general de la nació respecte als nacions i estats veïns, el que fa doncs, és aprofundir una mica o recordar quins són els referents per la construcció de la nació catalana dels països catalans. Recordo una mica quina va ser la definició fusteriana de la qüestió de noms, que com veiem aquí, doncs, Fuster parlava del Principat, País Valencià, Illes Balears, Rosselló i Andorra. De fet, potser la formulació més corrent actualment és Països Catalans, Illes, Catalunya Nord i Franja de Ponent. I també el que exposem en aquest llibre, sobretot, és totes les diferents posicions que hi ha hagut, que s'oposen a la construcció dels Països Catalans, des de l'espanyolisme, que com sabem és frontalment oposat als Països Catalans, fins al punt que ha desenvolupat lleis constitucionals contra la possibilitat de federació de la nostra nació. També definim o exposem la funció del regionalisme conservador i d'un altre regionalisme que hem esmentat abans, que és el selectorista, el conservador, ja sabem quin és el que considera que la nació doncs, és un ens abstracte i immutable i que per tal tendeix doncs, a mantenir la nació sense canviar al llarg de la història i en principi evita la confrontació política fins a èpoques molt recents que algun sector d'aquest regionalisme s'ha transformat, evolucionat cap a posicions independentistes. Un altre aspecte que es posem al llibre, doncs, que ara us posaré breument, és com ha evolucionat el moviment dels Països Catalans des de l'època més recent. No busquem l'origen, en tot cas la simplificació que fem no fa buscar l'origen doncs, als anys 20, que de fet es podria buscar, fins i tot es podria buscar en algunes revoltes anteriors, sinó que parlant de l'independentisme contemporani, perquè és el que pot explicar una mica la situació en què estem actualment. No? I ens parlem que l'independentisme contemporani, que va néixer als anys 70, de fet, es marca el naixement amb l'aparició del PSAN, l'any 1969, amb una novetat que presenta cap al que era el moviment nacional en aquella època, que és el que en diem la ruptura ideològica en aquest moment. Penseu que la gran aportació del PSAN doncs, té un valor ideològic en dos sentits. D'una banda, perquè comença a aplicar anàlisis socials materialistes, o sigui, que permet analitzar la situació nacional sense caure en simplificacions i poder entendre doncs, per què hi ha una gent que no defensa la nació i que sí que la defensa, basant-se doncs, en l'anàlisi dels interessos socials globals, no anant només al sentimentalisme individual, que és el que predominava abans. A partir d'aquí es comencen a analitzar les contradiccions nacionals a partir d'un cert rigor analític i per això parlem de ruptura ideològica també és el moment en què s'estableix que la nació són els Països Catalans, potser encara no es fonamenta prou fins a quin punt aquesta nació està consolidada, però sí que es basa en les tesis fusterianes, a la formulació del nou independentisme. I després, més tard, el que exposem en aquesta anàlisi és que es produeix el que entendíem la ruptura política, que és el que va permetre que nasqués un fenomen polític nou
que va ser el nou independentista, el nou independentisme que algunes esquemes actuals dibuixen de manera molt caricaturesca, com una gent desvoltada que feia coses molt estranyes i radicals als anys 70, als anys 80, però analitzant des del punt de vista objectiu, es tractava d'una proposta que es basava en el fet que no, que, de considerar que no n'hi havia prou amb una ruptura ideològica, no n'hi havia prou doncs, dient que teníem uns objectius finals, i que aleshores a partir d'aquí s'intervenia doncs, al costat d'altres partits com el PSUC, etcètera, sense crear una nova línia política, sinó que calia crear un nou moviment. I és el que es va fer a partir de l'any 79, amb la creació de noves organitzacions, que van trobar el seu desenvolupament més tard, als anys 80, amb el moviment de defensa de la terra i l'experiència de Terra Lliure, també. O sigui, a partir de l'any 79 es considera que les plataformes, tot i que era important incidir en les plataformes en què es trobava la gent al nivell de reivindicacions populars, per crear un moviment s'havien de crear doncs, propostes polítiques pròpies que desenvolupessin línies d'acció en els diversos fronts, i això es va fer a partir de l'any 79 i que abans no es tenia gaire clar. Abans potser només s'havia desenvolupat el front d'ensenyament i encara doncs, en col·laboració amb sectors del Partit Socialista, i que sí que donaven certs fruits, però a partir de la ruptura de l'any 79 i sobretot l'any 80 es va desenvolupar tot un moviment que, com es posa en el llibre, doncs, va donar lloc al que en diem la primera expansió de l'independentisme, que de fet no és passada menys tenir, perquè es va passar de ser nuclis de desenes de persones, com eren els anys de l'any 60, a passar-nos a ser capaços de mobilitzar desenes de milers de persones amb concentracions i mobilitzacions, i també la influència es va estenent arreu del territori, que això és una realitat que no s'ha estudiat prou, però pensem que l'independentisme actual no seria possible si no haguessin existit, com han existit doncs, aquí a aquesta comarca i altres semblants, casals, ateneus, que van anar creant una consciència política i reivindicativa, van agrupant diferents sectors socials i polítics al voltant de la reivindicació de la independència, i una mica doncs, el nucli ideològic i polític del moviment actual, tot i que pugui semblar que no segueix aquesta línia en algunes orientacions, ve d'aquesta llavor que es va crear als anys 80 i que va donar lloc a la primera expansió de l'independentisme, que podem dir que troba un moment d'interrupció brusca amb la forta onada repressiva de l'any 90 i l'any 92 sobretot, però que, tal com s'havia fet sempre, l'aprofitament polític de la lluita contra la repressió per crear moviment, seguint una mica aquesta idea que hem dit que va néixer l'any 79, va permetre que tota la repressió, una part important de la repressió que es va abatre sobre l'independentisme a l'any 92, es revertís més endavant, sobretot en algunes àrees, si seguiu una mica l'evolució del que va passar a Girona i com ha sigut això una constant, un fil vermell que ha anat seguint el creixement de l'independentisme en aquella zona, va permetre doncs, passar o crear doncs, una expansió de l'independentisme més enllà. No? La segona expansió, que és fruit, nosaltres pensem que és fruit de tot aquest treball de formiga que es va fent de mica en mica doncs, al llarg del temps, té la seva segona expansió, com sabem, al segle XXI. Nosaltres la situem l'any 2006 com a punt de partida, perquè diem que en aquest moment es va produir un fenomen que ha estat prevalent després encara de maneres més o menys contradictòries, perquè és el que en diem l'emancipació del moviment popular. O sigui, a partir del 2006 va ser possible una gran manifestació de masses que va convocar la plataforma pel dret a decidir sense l'acord ni del PSOE, del PSC-PSOE, ni de Convergència i Unió. Aquests partits estan proposats a la manifestació que deia Som una nació de dret a decidir, l'any 2006, i en canvi això no va impedir que tinguessin lloc manifestacions massives. Anteriorment era impossible que una manifestació passés de 20.000 persones, de 30.000, sense que aquests partits donessin el seu acord. Doncs a partir d'aquesta època, el 2006, es produeix aquesta emancipació. Després, l'any 2007, la nova concentració convocada, la nova manifestació convocada per la PDT, per les infraestructures, Convergència ja va tenir més perspicàcia, es va incorporar a la manifestació, i el PSC-PSOE no va fer-ho,
i a través d'aquesta decisió hem vist quina ha estat la seva evolució. Per tant, aquí, l'any 2006 és quan apareix, pensem, entre 2006 i 2007, aquesta segona expansió de l'independentisme que esclata després de les consultes i altres experiències doncs, amb les grans manifestacions de les ondes de setembre que comença el 2012. Clar, això crea una nova situació que té potser dos aspectes importants a remarcar. Per una banda, doncs, la composició social d'aquesta nova d'aquest nou independentisme i per altra banda, doncs, la contradicció que existeix entre la possibilitat d'una ruptura independentista al Principat i la situació arreu dels Països Catalans. Pel que fa doncs, a la composició del nou independentisme, tot i que tots ho sabem, ja ho he explicat abans, es basa doncs, fonamentalment en la mobilització dels sectors que ja ho feien als anys 80, però potser només afectava la joventut, és que la capacitat de mobilització de l'independentisme contemporani dels anys 80 afectava només els sectors més juvenils i potser algunes persones aïllades d'edat més avançada, però a partir d'aquest moment doncs, ja és un moviment que en el qual s'incorpora masses importants dels classes populars, però també incloent-hi importants sectors de la petita burgesia i també sectors parcialment de la mitjana burgesia. Penso que aquesta és la gran diferència que ens pot ajudar a entendre el dinama que tenim actualment posat sobre la taula i que ens pot permetre que sigui el gran bé doncs, de resoldre aquest nus gordià que tenim plantejat actualment. Doncs hi ha aquesta expansió sociopolítica que en podem dir, o sigui, de la que es poden resumir políticament com el conjunt de votants de la CUP, d'Esquerra Republicana de Catalunya i dels sectors independentistes de Convergència Democràtica de Catalunya. I l'altre problema que tenim plantejat, hem dit, és la qüestió del País Catalans. Per entrar en aquesta qüestió, en el llibre tocàvem algunes teories polítiques que havien aparegut en el País Catalans, que ara no hi entraré perquè per falta de temps, perquè a més és massa. Una era la concepció dels cercles concèntrics, una mica perquè s'ha percebut d'exemple com una teoria política doncs, insuficient i equivocada que va portar alguns errors, com el fet de fer propaganda valència i dir que València era Catalunya, etc. I això era basat en una anàlisi socioeconòmica insuficient del que és una nació i que és la nació catalana, perquè considerava prioritari doncs, el fet cultural per sobre de la confrontació política, que és el que fa créixer la consciència política actualment i sempre ha sigut així. I també analitzàvem en el llibre el que en diem el criptoautonomisme i el que és l'esquerranisme solidarista. Això ho descriuré molt ràpidament per acabar, perquè és interessant que ho tinguem una mica de debat. Nosaltres parlem de criptoautonomisme doncs, parlant de la ideologia dels sectors que es diuen independentistes però que encara mantenen mètodes i idees i tendències i línies d'acció que són pràcticament autonomistes. Almenys la gent que, per exemple, que teoritza que la independència pot aconseguir per mitjans legals sense sortir de la legalitat i sense cap mena de ruptura. Això pensem que és un error perquè la independència, per la seva mateixa definició, és una ruptura que posa sobre un nou cos social i polític la creació d'un estat en contradicció i oposició amb un altre. Doncs això és impossible fer-ho sense cap mena de ruptura. Per tant, hi ha molts sectors que encara es diuen que es diuen independentista perquè no poden deixar de ser-ho, perquè hi ha una base social que ho és i, per tant, per mantenir aquesta situació doncs, han d'anomenar-se així, però de fet pensen en clau autonomista i que estan esperant alguns fer un pacte o que es trenqui una mica la coalició o l'agrupació que hem aconseguit en aquests anys a partir d'aquesta agrupació que he comentat de forces socials i polítiques. I després hi ha un esquerranisme solidarista que és un esquerranisme que tendeix a considerar que la nació és un fenomen burgès, o en tot cas que burgesaja, diguem, i que per tant, doncs, tant un sector com l'altre estan incòmodes junts. No? Hi ha un sector que diu, si fiques aquests de la CUP, doncs això funciona més bé, i nosaltres que diuen, si fiques aquests de Convergència, la cosa aniria bé, però no saben, no coneixen, i haurien de conèixer que la realitat de les internacionals arreu del món, des de fa més de 100 anys, sempre es fa amb una composició social semblant a aquesta, si no és més escudada encara cap a la burgesia, perquè justament
en moments actuals, el que fa aquest moviment nacional, com s'ha vist a les darreres eleccions, és escurar-se i anar-se decantant cap a l'esquerra, que és on hi ha la massa social que està empenyent el procés actualment. De fet, només per acabar dir que recordar que és important que tot això que he explicat i que potser hi ha més entreteniment al llibre, doncs, que s'assumeixi, que s'estudiï, que es vegi que és important conèixer, doncs, aquestes qüestions de com es crea una nació, quines són les teories que hi ha en contra, com es poden rebatre totes aquestes teories falses que poden desviar el moment polític actual, i a partir d'aquí, doncs, permetre incidir en la realitat i resoldre els problemes que tenim ara actualment i que encara tindrem més endavant. Doncs, per acabar, només dir que ara que podem començar a construir la República Catalana Independent, necessitarem, doncs, a tots nosaltres tota la nostra intel·ligència, tot el nostre esforç, i això us convido a treballar amb aquest objectiu. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta que vulgueu fer sobre tots els aspectes? La realitat actual és que passarà d'aquí abans del mes de març, o penso que és molt. Això no, el llibre no en parla, això, jo no, és una sortida d'una diplomàtica. No, quan m'han preguntat a la ràdio, doncs jo, aviam, penso que si els diversos sectors que estan a negociacions, doncs, reunien políticament, doncs, jo crec que la majoria no volen anar a un avançament electoral el mes de març. Hi haurà un pacte, i penso que hi haurà un pacte. De fet, és que no s'hauria ni hagut de plantejar aquesta qüestió de manera tan personalitzada, perquè la gent que defensa d'anar referenciament al Mas segurament no ho fa excessivament, i la gent que s'hi oposa també ho fa excessivament, i això ha impedit veure que el problema principal no era una persona, sinó era tot aquest bagatge polític que hem acumulat el 27 de setembre, que és un bagatge rupturista i que acumula aquests sectors socials que he dit, que són àmplits i que són els que es poden aconseguir, es poden ampliar encara més, no? Però aquesta és la base mínima, doncs no ho podem perdre, i que no podem perdre les declaracions que es van fer el 9 de novembre, que marquen una mica el camí, i que únicament a través d'un pacte de governabilitat que pugui empènyer un procés constituent, podem incorporar nous sectors i crear una nova república. Si no aprofitem aquesta majoria, encara que sigui molt escassa, perquè molta gent diu que és escassa, però en tot cas és suficient per endegar un procés constituent, crec que es perdrà molta feina feta. Jo crec que la gent que està negociant actualment, doncs, i que diu que se'l troben cada dia ara, doncs, són bastant conscients d'aquesta qüestió, no? Jo soc optimista, i si no, ja demanaré comptes en tot cas a tots i altres. Em sorprèn amb aquestes declaracions que fan aquests partits soleturistes o no, de dir que els independentistes actuen contra la llei. Clar, a veure, quin país del món s'ha independitzat d'un altre amb les lleis a favor? Mai. Els Estats Units no es van independitzar perquè la llei de terra, de Gran Bretanya, no deia que podien independitzar-se. Per tant, és absurd. O sigui, és una llei que cau pel papipès, però la gent ho està dient com a mi. Sí, però és que hi ha molts sectors, això que parlava del criptoautonomista, o sigui, de l'autonomisme amagat, fa això, que és una teoria que ha entrat molt, primer el peix al cova, que ha sigut el pacte fiscal, i ara, doncs, és això, no trencar res, però és impossible. Però ara ja ho estem trencant sense voler, o sigui, ens ho van trencar ells, ens van empenyent cap a fora, o sigui que no. Jo penso que també depèn de les majories i minories que hi hagi en el moviment, també, esclar. Però en aquest moment el moviment no està prou articulat, perquè hi ha una gent que tira per una banda, una gent que tira per una altra, i es troben, no aglutinen tota la capacitat de resistència que tindria el moviment, no? I que penso que l'Assemblea Nacional Catalana ha acumulat bastantes forces, però jo penso que tàcticament ha fallat una mica, o la CUP ha fallat, o ha fallat de l'ANC, perquè no s'han articulat bé, no hi ha una bona articulació. Fins al punt que hi ha gent d'aquí a Reus mateix que fa més o deia que no s'havia d'anar a les manifestacions de l'ANC. Per arribar a aquest absurd, una gent independentista que digui això,
Vol dir que hi ha, que s'ha treballat molt malament, tant de la part de l'ANSI com d'altra gent. I s'ha... Bueno, penso que també, com sempre, serà l'estat espanyol que ens ajudarà a trobar el camí, diguem. És clar, encara que la gent diguem que volen saber ja res amb altres, doncs a la pràctica hi portarà. Quan a les majories mínimes per fer nacions clàssics catalans, cada un d'aquests països tenen normalment un, uns resultats electorals diferents molt sovint. Ara és clar. Menys, no, però clar, per exemple, estic pensant en la Catalunya Nord. Sí, bueno, hi ha molts nivells molt diferents. Aleshores, una cosa també que penso que és important d'aquest llibre és que situa sobre la pràctica política real, doncs, la situació, si no, nosaltres diem, som països catalans i els hem de construir ara mateix, i com diu alguna gent, eh? Si no és independència de tots els països catalans, no podem ser independents. Això seria, bueno, seria l'absurd més gran, o sortiríem els llibres d'història però subratllats a tot arreu, no? I estem a punt d'entrar-hi en aquest llibre d'història, també. Però en tot cas mirarem que no podem entrar-hi. A tot arreu, a Ciutat d'Irlanda, Irlanda encara tenen una part que no és seva. O sigui, si jo no volem anar a l'Irlanda del Nord perquè allà és molt ric, doncs van apostar per fer la independència quan podien i allà on podien. I Romania també estava composta en tres o quatre parts, sota imperis diferents, i va començar el que va començar primer i després van seguir els altres. I aleshores el que pensem nosaltres és que l'evolució, o sigui, aquí ho fem bé, o sigui, acabem fent-ho bé i fem un procés constituent i creem una república, doncs això arrossegarà molts altres sectors. No pensem que això vagi en detriment d'altres sectors, sinó que ho heu vist amb molta gent del País Valencià i de les Illes que donen suport al procés i que estan entusiasmats perquè saben que això despertarà també les consciències allà. I de fet, tant al País Valencià com a les Illes, i en parlem, doncs també hi ha hagut un moviment de reacció que potser ha arribat a un nivell determinat, però socialment sí que ha sigut important. Fins i tot es parla de la primavera valenciana de fa anys, de la primavera mallorquina també, que per raons diverses, quan no lligades a l'ensenyament, que han mogut la societat. Llavors, en aquests casos, normalment, es produeixen acceleracions que sorprenen els mateixos que hi són allà. O sigui, és probable que d'aquí, potser, si som independents, d'aquí 10 anys de Menorca, com va passar amb la República, diguin que es volen incorporar a la nació catalana. O sigui, que això sí que és imprevisible ara, però un cop es trenquen els tabús, i ja també hem trencat el tabú del domini etern del PP, les coses s'accelen moltíssim i en pocs anys poden passar coses que no havien passat en desenes.